Què volies? Molt bé. Ai, un elfo, molt bé. Tens que decorar-les molt bé. Una coseta, el botó del valencià que no se desconnecte, que algú se desconnecta el botó del valencià. Així cada equip va fer el seu coet. I cada membre de l'equip s'ocupa de decorar una part del coet. Molt bé. No, ese es azul fuerte. Tens que decorar-ho molt bonico. Sí, Molt bonico. así es fuerte puedes. Més colors, ahí uns colors més alegres. Agafa el ros també. El ros que també és bonico, el color roig. Esta es la fuerte. El amarillo no puede. El amarillo no puede. El botó del valencià, quin color és? El groc, molt bé. Mira, Julia. Julia, mira. Vas, Johani. A veure? Molt bé, estàs decorant per segles, cada cercle d'un color, no? Molt bé. No puedo. ¿Azul fuerte puedo? Sí.